Estic de tot segura que aconseguiran convertir les Borges en un lloc encara millor per tothom. Núria i tot l'equip, perquè el que esteu fent només ho pot fer gent que és molt valenta. Juntament amb la resta d'equip, estic convençut que és imparable, capaç de fer el millor pel poble. Si ens presentem per seguir transformant les Borges, és perquè volem que Borges continuï sent la capital de l'oli a les Garrigues i a Catalunya, però també perquè volem que Borges tingui una qualitat de vida excel·lent. Volem un poble encara més amable amb els veïns. Volem un poble on s'hi pugui treballar amb dignitat. Volem una capital que eduqui en valors d'igualtat i respecte cap a tothom. Volem un poble que cuidi de la gent gran, que pugui envellir amb felicitat. I també volem un poble on els nostres fills i les nostres filles i on els nostres nets i les nostres netes puguin créixer i fer-hi la vida que hi vulguin fer. Per això, ens hem proposat 8 eixos vertebradors per fer aquest programa, que serà el Borges de les persones, un municipi que tingui cura de la gent gran, un poble d'oportunitats de futur, una capital jove, esportiva i saludable, volem les Borges amb una mobilitat segura, un poble que fa costat sempre a les seves entitats, volem un municipi que promou la sostenibilitat i una capital que fomenti els valors.